Aquest dimarts han passat els últims patinadors per la pista de gel del Vapor Gran, que tanca després de 33 dies oberta. Els monitors corroboren l'èxit de públic d'aquesta nova atracció, per la qual han passat unes 12.000 persones. La pista de gel del Vapor Gran ha estat una iniciativa del Gremi d'Hostaleria. Bona nit. Ara sí, tots els comerços han començat oficialment la temporada de rebaixes. Aquestes festes hi ha hagut alguns establiments que han començat a oferir alguns descomptes. Des d'aquest dimarts i fins ben entrat el mes de març, sobretot la roba i el calçat s'ofereixen a preus molt competitius. De fet, la campanya arrenca amb estalvis de fins al 50%. Durant els primers 10 dies de rebaixes es vendrà bona part dels articles de la campanya. El Terrassa ha començat l'any perdent el liderat. L'Olímpic havia estat fins ara una garantia de victòria, però l'Hospitalet se n'ha anat amb els 3 punts a la butxaca. El Sant Cristòbal, per la seva banda, ha empatat a 1 al camp del Vilassar de Mar i cau per primera vegada a la zona de descens. Més de 12.000 tiquets venuts, segons l'organització, són els que ha tingut la pista de gel del Vapor Gran, que ha estat instal·lada durant l'últim mes a Terrassa. Coneguem la crònica de l'últim dia d'aquesta pista de gel, que ha estat un èxit de públic. Aquest dimarts han passat els últims patinadors per la pista de gel del Vapor Gran, que tanca després de 33 dies oberta. Ho han fet sense aglomeracions, aprofitant que era un dia feiner per a molts, però encara no per als escolars, que han gaudit fins l'últim dia de les vacances de Nadal. Pensava que era el millor dia, que hi hauria poqueta gent, i per això avui ho hem reservat per fer aquesta activitat. A Sant Cugat ja fa anys que es feia i nosaltres ens anàvem fins a Sant Cugat per fer l'activitat, o sigui que ara ja ho tenim a prop de casa. Vam venir otros días, estaba muy lleno y hoy que no tenían cole ni trabajo, y digo, pues mira, aprovechamos y vamos. Com és habitual en aquest tipus de pistes obertes al públic, en general hi sovintegen els maldestres i les patacades. Qui domina els patins es fa notar de seguida. Faig patinatge des de petita. Últim dia de vacances, últim dia de pista, dic com no ho aprofiti avui, no hi anem. Jo sóc la tieta. És la que li vaig dir de venir. Dic, com aprofitem, dic que hi ha això i sé que t'agrada patinar i llavors, pues, vinga, aquí estem. Així doncs, l'últim dia no hi ha hagut les cues que s'han fet habitual, sobretot els caps de setmana, i que en algunes ocasions arribaven a una hora d'espera. Els monitors corroboren l'èxit de públic d'aquesta nova atracció, per la qual han passat unes 12.150 persones. Sí, gairebé tots els dies hem hagut de fer torns i hi ha hagut cua fins a gairebé Coques Monges, sí. Inclús d'una hora, sí, sí. La pista de gel del Vapor Gran ha estat una iniciativa del Gremi d'Hostaleria que ha comptat amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa, que ha volgut donar un altre impuls comercial a aquesta zona. També ha estat, han dit, la primera pista de gel accessible d'Espanya. Avui ha estat el darrer dia de vacances per als nens i nenes arreu. Un dia que tradicionalment es dedica a jugar amb el que els han portat els Reis. Coneguem com van arribar a Terrassa Ses Majestats i com va anar la cavalcada. Puntualment a la seva cita anual, els Tres Reis d'Orient han arribat aquest any a la zona esportiva de Can Jofresa en el seu flamant helicòpter. Milers de nens ja els esperaven en la gran festa de benvinguda que la ciutat havia preparat amb l'actuatació de Miqui Jiménez. El patge Xiu-Xiu encara va aprofitar per recollir les darreres cartes mentre els nens aprenien i jugaven amb els diferents tallers preparats per les entitats del districte 3. Puntualment a les 6 de la tarda, la cavalcada va arrencar de la plaça del Doctor Cadavall, encapçalada pel Xiu-Xiu, per segon any sense cavall i ara amb un cotxe elèctric. La comitiva, primer amb el Rei Melcio, va continuar pels carrers del Forn, Unió, Iscle Soler, Rambla i Passeig 22 de Juliol, evitant així el pas pel portal de Sant Roc amb obres per l'aparcament soterrat. La polèmica d'aquest any ha estat protagonitzada pel Rei Blanc per aquestes imatges que s'han fet virals a les xarxes. El Rei Gaspar tampoc va perdre protagonisme i també es va deixar veure repartint milers de caramels pels carrers del Nord, Societat, la Creu Gran, Sant Antoni, Doctor Robert i Font Vella. Per la seva banda, el popular Rei Baltasar, llançant els caramels a cabassos, va tornar a conquerir amb la seva simpatia l'admiració de grans i petits. En arribar al Raval, l'alcalde i els Reis van expressar els seus millors desitjos per la ciutat. Us demanem que, a part dels regals i les joguines, també repartiu pau, repartiu amor per tothom, repartir oportunitats i drets en una ciutat que sabeu que és una ciutat diversa, que és una ciutat plural,
que és una ciutat de respecte, de diàleg, de convivència, i en aquesta ciutat el que volem és que totes les persones tinguin els mateixos drets i tinguin les mateixes oportunitats. Aquest és el nostre desig. Però recordeu que el millor regal que n'hi ha és poder jugar i compartir estones amb aquelles persones que més us estimeu, la família, els amics i les amigues. Recordeu tenir en compte a les altres persones, escoltar-les i donar-los tot l'amor i l'amistat, i que pugueu caminar plegades per la vida amb una experiència única i meravellosa. Els focs artificials, com és tradicional, van convidar els més petits a anar a dormir ben d'hora per donar pas a la nit més màgica i esperar a trobar els desitjats regals en un menjador que es comença a il·luminar pels primers rajos de sol. Com cada any, la cavalcada ha tingut en compte tothom, amb espais especials amb bona visibilitat per a les persones amb capacitats diverses i un intèrpret de signes en la recepció del Raval. La cavalcada es va desenvolupar sense incidents i el dispositiu de neteja especial va actuar tot just en acabar la desfilada. Molts dels que no van poder seguir al carrer la cerimònia de Reis ho van poder fer a través de la transmissió en directe i programes especials de Canal Terrassa. Amb descomptes de fins al 50%, així ha començat aquest dimarts oficialment la campanya de rebaixes a Terrassa. Alguns establiments, però, ja van oferir descomptes durant les festes. Es calcula que durant els primers dies es vendrà bona part de l'estoc de la campanya. Ja és oficial. Immediatament després de Reis comencen les rebaixes d'hivern. Des de fa uns anys, però, molts comerços inicien els descomptes un cop ha acabat la primera part de les festes nadalenques. Entre les botigues del centre de Terrassa hem trobat les dues versions. Nosaltres vam començar, de fet, el dia 3. Doncs clar, s'ajunta els dies que comencem rebaixa i que la gent té que comprar regals de Reis. Llavors va ser els primers dies molt bons. A partir d'avui, bueno, de moment està molt tranquil·let, no ho sé. Nosaltres les hem començat avui, les vam preparar el diumenge a la nit, i llavors avui quan hem obert ja hem començat les rebaixes. Bueno, doncs esperem que ens vagi molt bé perquè és un període on la gent compra molt. En qualsevol cas, des d'aquest dimarts i fins ben entrat el mes de març, sobretot la roba i el calçat s'ofereixen a preus molt competitius. De fet, la campanya arrenca amb estalvis de fins al 50%. Els consumidors reconeixen que han comprat abans i que també ho faran ara. Sí, aprofito molt bé les rebaixes aquí, perquè a part que hi ha molt bona roba, molt bona marca. Compres el que necessites o el que t'agrada, que està a les teves possibilitats. Tampoc te'n pots anar una mica més enllà perquè si no, no arribes a final de mes. I no és res. I he comprat abans i he comprat ara. O sigui que... Buscant la pàgina web primer i després venir aquí sí, a mirar no... si n'hi està la talla i tot, però si no és un caos, o sigui, les rebaixes és un caos. Durant els primers 10 dies de rebaixes es vendrà bona part dels articles de la campanya. L'Ildami ha posat la música a la Marató de Donació de Sang 2020 que comença aquest divendres arreu de Catalunya. El cantant terrassenc s'hi ha implicat per una experiència personal. El cantant terrassenc de trap, l'Ildami, ha posat la banda sonora a la Marató de Donants de Sang de Catalunya, que comença aquest divendres dia 10 i s'allargarà fins al 17 als principals hospitals catalans. La banda sonora és una de les novetats de l'edició d'aquest any. La cançó explica l'experiència del germà del cantant, que va necessitar sang i un trasplantament de moll d'os. El tema s'estrena aquest dimarts 7 de gener i estarà disponible a les principals plataformes digitals. A més, protagonitzen el videoclip una desena de persones que han rebut sang. El Banc de Sang activa així la campanya de donació més important de l'any, amb l'objectiu d'aconseguir que 10.000 persones donin sang durant aquests 7 dies per arribar als nivells òptims de reserves després del Nadal, quan les donacions han baixat un 25%. Una altra de les novetats és el servei de WhatsApp que rep el nom de WhatSang. A través del mòbil, qualsevol persona podrà fer consultes al Banc de Sang i disposar de manera àgil i propera la informació que sol·liciti. ...40,5 graus a l'estiu i 0,3 a l'hivern. Els mesos de juliol i de gener són les temperatures màxima i mínima que es van registrar a Terrassa el 2019. Coneguem quin és el balanç meteorològic de l'any.
Durant tot el 2019, la temperatura més alta que es va detectar a Terrassa va ser el 28 de juny, a principis de Festa Major, quan es van superar en 6 dècimes els 40 graus de temperatura. La mínima més alta es va registrar el mes d'agost amb 18,1 graus. Són només dues dades de Terrassa Meteo, l'estació meteorològica de Can Aurell, que acaba de fer públiques a les xarxes socials. Pel que fa a la temperatura màxima més baixa, es va detectar el 25 de gener, gairebé ja fa un any, i va arribar als 19 graus. La mínima més baixa es va enregistrar l'11 de gener i va ser de 0,3 graus, només 3 dècimes positives. El mes més fred de l'any ha estat el passat mes de gener amb una mitjana de 16,6 graus, mentre que el més calorós de l'any ha estat el mes de juliol, amb una mitjana de 26 graus. De fet, durant el 2019 Terrassa ha estat 62 dies per sobre dels 30 graus. La temperatura mitjana mínima va ser de 12,6 graus i la màxima de 21,6. Pel que fa a la pluja, el mes que més va ploure a Terrassa va ser a l'octubre amb una mitjana de 90 litres per metre quadrat, amb un total de pluja de 550 litres. Sortint d'un any plujós com va ser el 2018, aquest any han caigut 141 litres per metre quadrat entre juny i setembre, tenint en compte que entre el 21 i el 30 de juny no va ploure ni una gota. A l'estació de Can Aurell, el cop de vent màxim enregistrat el mes de desembre va ser de 45,1 km per hora, tot i que el més fort a la ciutat va ser de més de 90 km per hora. L'Ajuntament de Terrassa ja ha obert la convocatòria de subvencions per a entitats per aquest any 2020. El termini s'acaba el dia 31. Els dies 15 i 16 hi ha sessions informatives per a aquelles entitats que hi vulguin optar. Les entitats terrassenques que realitzin projectes, activitats o serveis d'utilitat pública i interès social durant el 2020 poden optar a les subvencions que atorga l'Ajuntament. El termini de presentació de sol·licituds s'ha obert aquest dimarts, dia 7, i finalitzarà el 31 de gener. Amb aquests ajuts econòmics, el consistori vol fer costat a totes aquelles iniciatives que es realitzen dins del terme municipal i que complementen la competència pública. Per donar a conèixer la convocatòria i ajudar les entitats a presentar correctament les peticions, s'han organitzat dues sessions informatives amb inscripció prèvia. La primera el dia 15 de 10 a 12 del matí i la segona el dia 16 de 6 a 8 de la tarda, les dues al Casal Cívic de Can Aurell. Les entitats interessades poden consultar la informació publicada a la seu electrònica de l'Ajuntament sobre la convocatòria. Les que van rebre un ajut a la convocatòria de 2019 han de presentar la corresponent justificació abans del 29 de febrer. Males notícies en futbol per als equips locals. El Terrassa ha perdut el liderat a la tercera divisió a mans del segon classificat, l'Hospitalet. D'altra banda, el Sant Cristòbal, tot i sumar un punt a Vilassar, entra en zona de descens. El Terrassa Futbol Club ha començat l'any perdent el liderat on menys ho esperava, a casa. L'Olímpic, que havia estat fins ara una garantia de victòria per a l'Hospitalet, se n'ha anat amb els 3 punts a la butxaca gràcies a un paupèrrim 0-1. Paupèrrim pel resultat i pel joc. En una jornada matinal i assolellada, el públic terrassista s'ha avorrit en un partit escàs en oportunitats a les dues porteries. L'Hospitalet ha vingut disposat, sobretot, a defensar bé, i ho ha aconseguit. Ha tret de polleguera l'equip de Xevi Molist, que no ha sabut trobar vies d'aigua a les dues línies de 4 que han plantat els visitants. A la segona part, Molist ha carregat el joc a les bandes, buscant centrades i buscant el cap de Ranz. Ho ha provat també a pilota aturada, però el pla no ha sortit d'efecte. Tant s'ha bolcat el Terrassa a l'àrea contrària que a 10 minuts del final l'Hospitalet ho ha aprofitat per llançar un contracop de manual que ha culminat Diego. Són partits que es donen, que és més por a perdre pels dos equips que no a guanyar, i quan hem intentat arriesgar nosaltres una mica més ens hem equivocat i ells ho han aprofitat molt bé. El Terrassa no ha tingut temps ni per a generar ocasions per l'empat i ha perdut els primers 3 punts a l'Olímpic i el liderat, que ara és de l'Hospi. El Sant Cristòbal, per la seva banda, ha empatat a 1 al camp del Vilassar de Mar i cau, per primera vegada, a la zona de descens.
El primer torneig 100% solidari de futbol sala ha recollit 1.700 euros per a la investigació del càncer de pàncreas. La competició es va disputar a Can Jofresa gràcies a l'impuls dels tres clubs de futsal de la ciutat. Èxit rotund del primer torneig 100% solidari de futbol sala en benefici de la cursa de les ciutats. La recaptació final ha superat els 1.700 euros i ha estat possible gràcies a 8 hores d'esport a Can Jofresa, amb més de 250 participants de categories formatives. Els diners són la totalitat de les inscripcions al torneig i dels sortejos que s'han fet durant els partits. Es destinaran íntegrament a la cursa de les ciutats, al projecte socioesportiu que recapta fons per a la investigació del càncer de pàncreas. Bueno, un dia molt maco, molt emotiu, estic molt contenta i molt feliç i molt agraïda als tres clubs que s'han unit per ajudar-me a fer realitat la tercera edició de la cursa de les ciutats. El primer torneig 100% solidari de futbol sala ha estat una iniciativa conjunta de tres clubs de futsal de la ciutat. El Club Esportiu Unió 10 Terrassa, la Fundació Terrassa 1906 i el Club Atlètic Sant Joan. Tots tres clubs han celebrat la bona entesa per coordinar-se i apunten que iniciatives com aquest torneig tindran continuïtat. Yo creo que esto está todavía increciendo, porque yo creo que va, por lo menos, entre nosotros, yo creo que la unión que estamos teniendo yo creo que es buena. Y todo es la intención, es los niños. Lo principal son los niños. Guanya el esport, la matèria prima que són aquests enanos i enanes que han estat aquí gaudint tot el que han pogut i li hem deixat dins de les nostres possibilitats, i la fusió aquesta d'una mateixa direcció que parlàvem el 3-3, la comunicació que ha hagut. Creo que esto aquí en Terrassa no se había montado nunca, creo que es algo maravilloso para la ciudad y para el deporte que es el fútbol sala. L'èxit del torneig amb la participació d'una trentena d'equips va obligar a tancar les inscripcions abans de termini i fins i tot a canviar-ne la seu original. En un principi es volia disputar els partits al districte 2 per fomentar-hi la pràctica de l'esport, però es va acabar traslladant el torneig a Can Jofresa per poder-hi encabir tothom que en volia prendre part. I en bàsquet, el Club Natació Terrassa obre la porta a mantenir el canvi de format del torneig de Reis, que s'havia previst inicialment només per aquesta edició especial, que ha plegat a tots els equips de la secció. El nou format del torneig de Reis de bàsquet organitzat pel Club Natació Terrassa podria tenir continuïtat en futures edicions. Des de la secció valoren molt positivament el funcionament d'una proposta que d'entrada s'havia plantejat només per celebrar la xifra rodona de 20 edicions. En comptes de ser un torneig estrictament formatiu, amb equips de les categories que van des de premini fins a infantil, aquest 2020 el torneig de Reis ha comptat amb la participació de tots i cadascun dels equips de la secció, masculins i femenins, des de l'escola de bàsquet i fins al primer equip, presentat oficialment dissabte al migdia. Els responsables del club donen tan bona nota al resultat de tot plegat que aquest canvi podria haver vingut per quedar-se. Realment aquest format ens ha agradat, perquè a més implica tota la secció, que això està molt bé. Sempre costa molt que els equips, sobretot de formació, vinguin a jugar, perquè molta gent està fora, és un ambient molt familiar, i d'aquesta manera també podem reduir la participació, però el fet que hi pugui participar-hi tothom també ens fa gràcia com a secció. En aquest 20è torneig de Reis, els diferents equips del Club Natació Terrassa s'han enfrontat tant a rivals de la ciutat, com el Rosella i l'Esfèric, com provinents d'altres municipis, com Calella, Cerdanyola, l'Hospitalet, Igualada, Matadepera i Viladecans. Fins al 25 de gener es pot visitar als Amics de les Arts i Joventuts Musicals una exposició col·lectiva d'escultura. La mostra vol fer visibles les noves creacions plàstiques. Per això va obrir una convocatòria de participació adreçada a 10 persones que han hagut de presentar 4 obres cadascuna. Finalment, en aquest espai s'hi poden veure els treballs d'Àngels Badia, Maria Baser, Francina Ferrer, Geni Murià, Pere Puntí, també de Juliet Rodríguez, Jordi Romeu, Mercè Satorres i Joan Vilà. Avui acabem amb les seves imatges. Bona nit. I never thought I'd fall in love.